Alguns dels balcons de Sarrià convertits en escenaris improvisats. Festes Balcons és un recorregut artístic i cultural que porta els veïns d'espectacle en espectacle. Que té una funció artística i cultural, no? D'alguna manera de divulgació artística, però també té com un component molt fort de xarxa social, d'això, que els veïns s'involucrin en les festes i deixin les seves cases, cobrin les seves cases, que deixin els seus balcons, els artistes, que la majoria són del barri, no cobra ningú. Portar la música, no?, amb qualsevol festa, doncs em sembla genial poder portar música, perquè penso que a tots ens dona vida. Aquest és un dels plats forts de la Festa Major de Sarrià, que durarà fins al 12 d'octubre. El programa de les festes compta amb activitats de tot tipus, tant culturals com infantils, sopars i dinars al carrer i també una proposta de concerts molt completa. Ja fa anys que ho estem potenciant, tot el fet que sigui de sortir activitats al carrer, utilitzar al màxim l'espai públic i una mica, doncs, que tant petits com grans, doncs, gaudeixin de les diferents activitats, que les entitats també puguin mostrar, doncs, el que fan durant l'any. I durant tota la Festa Major, Vicenç i Rosers continuaran competint en diferents proves per fer-se amb el trofeu de la batalla per Sarrià.